Els socis del Club de Futbol Vilanova van votar en assemblea dimecres passat majoritàriament no a la fusió i creació de la nova Fundació de Futbol Anoia Vilanova per diversos motius i al·legacions a l'assemblea del Club de Futbol Vilanova. Per la seva banda, el Club Esportiu Anoia va votar favorablement a la creació de la Fundació. El mateix dia i a la mateixa hora, les dues assemblees tractaven d'aprovar un document únic i consensuat. La veritat ha estat que el club més dèbil ha dit no a l'ajut del segon club, l'Anoia, que ara per ara està millor situat econòmica i administrativament que el primer. Entre les queixes i la rotunditat del no del Vilanova, sembla que el nou nom de la Fundació havia de ser Vilanova del Camí Anoia, sí o sí, segons que es va expressar abans de la votació. Tot i no convèncer l'equip anoiang, es va acceptar. També s'havia arribat a un acord en els colors dels equips. Tots dos jugarien amb els seus colors determinats, depenent de la categoria. És a dir, el futbol base continuaria amb el blau i l'amateur el vermell. La veritat és que a dia d'avui la fusió està en un punt mort. Seguirem l'evolució, que sembla ser que serà complicada. Avui tot just hem pogut parlar amb el president del Club Esportiu Anoia, Marcelí Nieto, qui tenim i saludem a l'altra banda del fil telefònic. Bona tarda. Hola, bona tarda. Volíem saber ara quin és el full de ruta que ens queda després de que l'assemblea del Club Esportiu Anoia va dir sí a la Fundació. En canvi, vam tenir una mica la sorpresa de que el Club de Futbol Vilanova va dir no. I què és el que esperem a partir d'ara? Bueno, això de la sorpresa que tu comentes és una sorpresa relativa. Sabíem des de la Junta del Club Esportiu Anoia que certs personatges de la Junta del Club de Futbol Vilanova que al seu moment van signar a favor d'aquest projecte estaven fent campanya en contra, campanya perquè els seus socis diguessin no. Per tant, per nosaltres no ha sigut gaire sorpresa. A partir d'aquí, el que estem fent ja és treballar cara a la temporada que ve i mirant d'afavorir els interessos del nostre club, tant esportivament com econòmicament com socialment. Hem de tirar cap endavant i, malauradament, no ho podem fer mitjançant una fundació i ho haurem de fer i molt contents com Club Esportiu Anoia, com fins ara. Es pot dir que Vilanova del Camí ha perdut una gran oportunitat? Ha perdut una oportunitat històrica. Ha perdut una oportunitat de fer un projecte nou sense vencedors ni sense vençuts. S'ha perdut una oportunitat d'involucrar a tots els estaments, a tot el moviment social del poble. Jo crec que els responsables de que aquesta oportunitat no sigui, s'ho hauran de plantejar i jo estic convençut de que els hi faran pagar aquesta actuació que han tingut. Vulguis que no hi ha hagut un primer pas d'apropament, això es notarà? Home, a nivell personal, jo crec que degut a la reunió que vam fer de pares conjunt, doncs, bueno, ha hagut un cert moviment d'apropament que tindrà, jo suposo que afavorirà les relacions. A nivell de clubs, doncs, ha sigut molt trista veure com he dit abans, que interessos privats estan per sobre de l'interès del club i sobretot estan per sobre dels interessos dels nanos de Vilanova i dels seus nanos, que és el més greu encara. Sap greu, o bàsicament xoca, de que el club que necessitava més ajut, els seus socis hagin dit que no. En canvi, el club que econòmica i administrativament va millor hagi votat sí, extenent clarament la mà per tal de donar un ajut. Jo crec que això demostra el tarannà de les dues institucions. Per una banda, tenim una institució que és el Club Esportiu Anoia, una institució que en 5 anys ha demostrat la seva capacitat de treball, la seva transparència amb el treball i les coses ben fetes i dona un fruit i per una altra banda tenim una altra institució que treballa d'una altra manera. Jo suposo que això, jo sempre he dit que el temps posa tothom al seu puesto i jo crec que això és el començament, és ja que d'una vegada la gent miri, compari, com diuen, i que agafin el millor projecte. I crec, sincerament, que el millor projecte és el nostre. Per tant, aprofito i
que la gent que estigui interessada al futbol vilanoví, que vinguin i treballin al nostre costat i treballem nosaltres. Seran benvinguts. Us asseguro que seran molt benvinguts. Molt bé, Marcelí Nieto, gràcies per atendre els micròfons de clictv.cat. Gràcies a vosaltres i estem disposats a atendre qualsevol requeriment vostre per explicar el que ha passat i el que passarà i què farem. Moltes gràcies. Gràcies i bon dia.